la família Soclalexia del Col·legi Cultural i avui us explicaré què és el Gleefing i com funciona. El Gleefing és un mètode i un recurs que s'aplica mitjançant les TIC en el qual treballem la consciència fonològica, la descodificació del grafema fonema, la concentració, l'atenció, la memòria. I, bueno, i és una manera molt lúdica, molt atractiva pels nens, perquè és un joc. Bueno, espero que us agradi. Va, aviam, ens tocarà rima o no ens tocarà rima? Sí! Vinga, aixequeu el braç, qui em diu una rima? Enzo. Rosa mariposa. Rosa mariposa, molt bé, Tiffany. Rosa cosa. Doncs bé, aviam que ens ha tocat síl·labes. Hem de comptar les síl·labes, eh? Anem a escoltar, aviam. Peix. Peix. Una. Aviam, Enzo, una, a veure. Si té una peix. Cuidado, us comptes, no els trepitgem. Molt bé, molt bé. Vinga, aviam. Què és, a veure? Gita. Molt bé, tauró. Ànec i balena, els tres seguits. Va. Tauró, on estava? Ahí. Bueno, espero que us hagi agradat i això que heu vist és una petita mostra perquè hi ha moltes més activitats per fer. Que vagi bé. Adeu.